Tenim el Catalunya Film Commission perquè sempre hem interpretat com el territori privilegiat que tenim, com un territori amb molt de valor, però no únicament un valor des del punt de vista del valor turístic, sinó també el que representa, doncs, lògicament, aspectes culturals que apostem clarament en diferents qüestions. Però és evident que tot allò que té a veure amb la cinematografia, doncs, per nosaltres té un valor molt important, d'aquí, doncs, que quan va començar, doncs, el rodatge dels 100 metres, Amics per sempre, doncs per nosaltres ja va ser unes excel·lents notícies, perquè allò que d'una manera havíem verbalitzat amb la regidora, doncs havíem verbalitzat com cap a on volíem anar, doncs amb el treball d'una manera molt més silenciosa es va començar a complir. Per tant, la resposta inicialment de 100 metres i Amics per sempre també, diguem que el que feia és empènyer-nos una miqueta més cap allà on volíem anar, que era, doncs, això, fer de la nostra ciutat que l'illa Ciutat Plató. Com que estem tant en família, pràcticament no he dit que m'acompanya és en Juli Fàbregas, perquè carai, ets tant de casa, però és evident que avui tens una presència, diguem, especial, i perquè tens sobretot, doncs, a partir d'ara, d'aquesta Calella Film Office i Calella Ciutat Plató, doncs lògicament us presentem en Juli Fàbregas, no únicament com ciutadà nostre i estimat, actor magnífic, sinó també comissionat de l'Ajuntament de Calella, doncs, per tirar endavant tot aquest projecte nostre. Sempre hem volgut que territori, paisatge, cultura, turisme, on comença i on s'acaba tot plegat, la millor projecció que es pot fer des dels territoris amb vocació turística és justament promoure els aspectes, diguem, més vinculats amb el propi territori, que vol dir amb la pròpia natura, posar-los, diguem, directament a la visualització, a l'espai, perquè es puguin fer, doncs, produccions, en aquest cas cinematogràfiques o publicitàries interessants, i en aquest sentit, doncs, estem molt i molt contents. Us passo la paraula, en tot cas, amb la regidora, que ho ha treballat molt directament, també, doncs, amb el Ferran Posteriori, i no abans, doncs, lògicament, agrair el treball, doncs, de tot un seguit de gent. Primer, d'acceptar per part del Juli, doncs, ser el comissionat de la nostra feina, i és el comissionat, doncs, de Calella, i també, doncs, lògicament, la Gisela, l'Enric, l'Anna Torres i el Joan Maria, que sempre ens acompanya a l'Arenaza, però no únicament per això, sinó també per la seva expertesa i coneixement i les seves aportacions. Gràcies a tots també per fer-ho possible. Lorena. Molt bé, bon dia. Disculpeu la meva veu perquè estic molt constipada. Bé, com bé deia l'alcaldessa, és un projecte en el que portem bastant de temps treballant amb molta il·lusió. I sobretot, com deia ella, nosaltres fa temps que pertanyem al Catalunya Film Commission, però volíem fer un pas més amb aquest projecte i no només ser un aparador, no? o vendre'ns com un aparador de fer produccions audiovisuals, sinó també promocionar-ho. I per fer aquesta feina de promoció comptem amb un ambaixador de luxe, com deia l'alcaldessa, que és en Juli, que ell, doncs, anirà, a part de donar-nos altaveu d'aquest projecte en el seu mundillo, en el mundillo del cinema, etc., sinó que també anirà portant gent cap aquí del món, actors, productors, directors, que faran uns petits clips que ens serviran per fer aquesta promoció d'aquest projecte. Nosaltres vam veure també amb l'experiència de 100 metres, que va ser molt, molt positiva per amb dues parts, vam veure que el portar produccions aquí en aquest sentit ens generava economia productiva, no? Com bé deia l'alcaldessa, és una de les seves obsessions des de sempre, és la de generar això, no? Feina, generar economia productiva a la nostra ciutat. Vam veure, doncs, que al tenir una producció aquí, que generava contractació de gent, lloguer de locals, potser necessitaven, en el cas de 100 metres, pues, flors, en el cas d'Amics per sempre, cotxes antics, no? I tot això genera un moviment que a nosaltres també ens interessava, com una nova indústria, no?, per dir-ho d'alguna manera. Bé, jo ara donaré pas a en Juli, que ens expliqui des de la seva, no?, des del seu món, com veu aquest projecte. Bé, bon dia a tothom. Primer de tot dir que quan em van proposar formar part d'aquest projecte em va fer molta, molta il·lusió, perquè encara que jo visqui molt lluny i estigui a les afores de Madrid, que és on estic vivint des de fa molts anys,
per mi la meva ciutat és Calella. I sempre que puc, vinc a Calella, tinc grans amics a Calella i és la meva ciutat, és on estic bé. El fet que em proposessin poder participar en aquest projecte, la il·lusió que em va fer va ser immensa. I dir que com a... un cop ja dins el projecte i com a experiència com a actor i de rodatges, que quan te'n vas a rodar fora, tenim una ciutat meravellosa, tenim una ciutat molt viva i una ciutat que té de tot. Té de tot, i ara estic parlant des de la part de... des del punt de vista de lo que seria una producció cinematogràfica. Bé, a part de generar molta feina, si vingués una producció a rodar, que en vindran, i en vindran moltes, i per això treballarem molt, és una ciutat que tant com... tens l'opció de diferent tipus de gènere de cinema. Tu te'n vas a rodar un exterior en algun lloc i te'n vas i, bueno, és un poble de muntanya, però doncs aquí tenim platja, tenim mar, tenim muntanya, tenim carrers meravellosos, tenim... et pots traslladar a diferents èpoques dins aquest món, i treballarem molt perquè això sigui possible. A més, quan hi ha una cosa molt... quan es ve a fer una pel·lícula, venen els actors, però és que tenen un gran equip, perquè no recordem sempre que hi ha unes cares visibles, però aquestes cares visibles és gràcies al treball de molta gent, com en tots els projectes, com aquí mateix. Aquí estem quatre, però són molts més els que estan darrere aquest projecte. I aquesta gent menja, aquesta gent dorm, aquesta gent... i això genera que aquí tinguem la possibilitat d'oferir-los un gran ventall de llocs gastronòmics, de localitzacions és on t'anirien a rodar, i crec que és fantàstic poder fer que Calella sigui ciutat plató, i treballarem molt dur perquè ho sigui. Moltes gràcies, Júlia. Ferran, ara? Bueno, ara faig una petita introducció. Ui! Bé, per fer aquesta... estem parlant del Calella Film Office, què és el Calella Film Office? Evidentment, fins ara rebíem demandes per fer rodatges a Calella i els ateníem, etc. Però potser els atenia doncs, en Paco des de platges, cultura perquè necessitaven un espai cultural. Doncs què hem fet? Hem organitzat internament una oficina des de comunicació i l'hem projectat a fora, doncs, a través d'una web. Una web en la que es poden fer totes les gestions, es pot consultar les taxes, es pot observar els espais que tenim disponibles, què s'hi ha filmat en aquests espais, una web magnífica. Com bé deia l'alcaldessa, aquest projecte ha aglutinat molts professionals i estem molt contents perquè són de la casa, o sigui, són de Calella, tenim un team Calella aquí, des del disseny gràfic passant per la Gisela i la maquetació de la web, la programació amb l'Enric, no? I l'Anna Torres, que avui no ha pogut venir, que ens ha fet uns vídeos magnífics, i la gent de la casa, com és en Ferran i la Marta, que també han estat aquí al peu de canó, eh? I en Joan Maria, com sempre, amb les seves fotografies i idees, no? Bé, ara li passo la paraula a en Ferran, que ens farà una mica una ullada per la web i ens ensenyarà com funciona. Bé, moltes gràcies, Lorena, alcaldessa, Juli. Com a paquinaire també és un plaer tenir-te aquí i un plaer també treballar amb tu. En tot cas, jo us presento una mica la plasmació en l'entorn digital del projecte. Com ja s'ha comentat prèviament, justament ara la intenció és una miqueta, sobretot facilitar en la mesura del possible qualsevol interès per qualsevol iniciativa productora que vulgui doncs buscar una localització i amb unes característiques similars com les que tenim a la nostra ciutat. A mà esquerra veureu que, com és ja habitual, el projecte compta doncs amb la seva pròpia identitat digital a les xarxes socials. Inicialment estarem present a Facebook, a Instagram, a Twitter i a YouTube. La intenció és valorar en un futur doncs, si podem ampliar en alguna altra xarxa social més. Però en qualsevol cas, si ens centrem en aquesta pàgina web, veureu que principalment té 5 apartats que estan doncs, basats en aquesta arquitectura que pretén ser sobretot
fàcil des del punt de vista d'usabilitat, de navegació, val? I a més, just al bell mig hi trobem una animació que ha fet la Ruth, que en aquest cas doncs, està en consonància amb tota la iconografia desenvolupada per la Gisela, com veureu que treballa doncs, tots els aspectes, com ara la claqueta, l'ull, la càmera de filmar, i aquests mateixos colors, a mesura que anem navegant per la pròpia pàgina web, es van reproduint, fins al punt de poder arribar inclús a tipificar les localitzacions que estan disponibles a la nostra ciutat en tres entorns, principalment l'urbà, el natural i el cultural. En tot cas, després hi entrarem perquè hi pugueu fer una ullada. Paral·lelament, també hem intentat que sigui una web molt visual, que això ja respira una mica, diguem-ne, la coherència de relat que tenim a la ciutat, de fer les coses doncs, molt visuals, fàcils, entendibles, no? I com per exemple amb altres pàgines web, com la que tenim de calellabarcelona.com, val? Però en tot cas forma part de l'ecosistema i respira una miqueta, diguem-ne, aquesta coherència d'estil. Justament, si continuem cap a baix, doncs, bueno, hi hem destacat dos esdeveniments que per la ciutat de Calella tenen molta importància, no només per la notorietat que tenen, sinó alguns d'ells, com és el cas de Festimatge, vinculat a Fotofilm, per la trajectòria que aquesta entitat calellenca té doncs, a la ciutat, sinó també com el Calella Film Festival, que a dia d'avui doncs, es comença a consolidar com un festival de referència en el món audiovisual. No? Tenen el seu propi aparcat, el seu propi apartat, com veurem després, i a la part del final acabaríem, diguem-ne, amb un destacat, que en aquest cas, doncs, ja veurem després, no?, que és un petit curt, bueno, un petit vídeo fet pel Juli i per l'Octavi. A l'apartat d'Ola expliquem una miqueta, doncs, què és el Calella Film Office, quins són els serveis que oferim des de l'Ajuntament de Calella, i una cosa que sí que m'agrada destacar i que just comentàvem prèviament és que anirem trobant, a mesura que anem navegant, sempre el telèfon de contacte i una adreça de correu electrònic. Moltes vegades hi ha pàgines web a les quals, al final, quan vols parlar amb algú és molt difícil i no trobes el telèfon. No? Doncs nosaltres, amb aquesta vocació de proximitat i de contacte directe, el que hem volgut és destacar justament això. Per tant, aquest apartat d'aquí es anirà reproduint a mesura que anem navegant. Com us comentava, té aquests apartats, aquests cinc apartats, més el de contacte, en el qual doncs, entrem en el primer, que és el de Calella Ciutat Plató. Aquí fem una breu explicació de quins són els atributs de la ciutat, també una mica l'argumentari per què neix aquest projecte, i incorporem ja el que és, diguem-ne, el hashtag que ens identificarà doncs, amb tot el nostre relat de comunicació a les xarxes socials, com és, en aquest cas, Calella Ciutat Plató, acompanyat per una ciutat que és única. Paral·lelament, també tenim un destacat per Calella Film Festival, per Festimatge. Incorporem també un apartat en el qual doncs, l'usuari pot veure quina és la filmografia que s'ha doncs, acollit a la ciutat de Calella, començant en aquest cas per la producció de 100 metros, seguint doncs, per el País Kilòmetre Zero de la xarxa que vam tenir doncs, el juliol del 2017, per un videoclip que hem gravat fa relativament poc amb la Marion Harper, i per la TV Movie d'Amics per Sempre, que venia a celebrar bueno, una mica doncs, com a colofon del 25 aniversari dels Jocs Olímpics de Barcelona. També tenim un apartat de testimonis, és a dir, és important no només veure què s'hi ha fet, sinó quina percepció ha tingut. Moltes vegades la gent que, com deia bé el Juli, estan al darrere, no? I que són els que moltes vegades doncs, tenen un interès especial sobre les dificultats o les facilitats que puguin tenir en diferents llocs a l'hora d'acollir alguna de les produccions que s'estan plantejant. Aquí, per exemple, tenim el testimoni del Xavi Jiménez, que és el director de fotografia de 100 metros, no?, que hem volgut reproduir perquè ens semblava que era bastant identificatiu de l'experiència que van tenir i d'aquest caràcter acollidor que va tenir Calella doncs, cap a aquesta producció que retratava doncs, l'experiència del Ramon Arroyo. I també doncs, la Mary Lane, que és la responsable de comunicació i de booking de Loop Records, també doncs, la seva experiència, en aquest cas, en el rodatge del videoclip de la Marion a Calella. En l'apartat de localitzacions, com us comentava abans, hem seguit aquesta gamma cromàtica de colors per intentar, doncs, aquí, perdoneu, per intentar doncs, tipificar l'entorn urbà, natural i cultural. Tenim un mapa en el qual, doncs, si cliquem aquests punts, aniran sortint les diferents localitzacions geolocalitzades, val? Perquè qualsevol productora pugui veure allà on s'ubiquen. Si continuéssim navegant, per exemple, doncs, tindríem aquí una seqüència d'imatges, totes en blanc i negre. Per exemple, podríem entrar en l'entorn urbà per ensenyar-vos alguna fitxa d'aquestes perquè pugueu veure més o menys quin és el format que tenen,
Val? I si entréssim en el passeig de Manel Puigverd, doncs aquí teníem un desglòs, una ampliació de lo que és la informació que ofereix la localització, en aquest cas doncs, bueno, construït el 1927, projectat doncs, pel Jeroni Martorell, l'accessibilitat en vehicle, l'aparcament, tots aquests menús lògicament poden créixer i una mica de la intenció és que ho siguin, que crec que puguin créixer, i a més un apartat en el qual doncs, identifiquem si sabeu doncs, bueno, què s'ha filmat aquí, no? Perquè algú doncs, es pugui fer una idea d'algunes de les produccions que s'han dut a terme en aquests espais. D'acord? Si continuéssim, per exemple, l'espai de tràmits, doncs en un primer lloc tindríem un directori d'empreses i professionals, que la vocació és que un projecte d'aquestes característiques, com comentava l'alcaldessa i la Lorena anteriorment, pugui tenir un impacte directe en l'economia productiva de la ciutat. Això vol dir, doncs, lògicament, que les empreses de serveis que estan a Calella doncs, es puguin donar d'alta en un directori que ja existeix en aquests moments a la web de Catalunya Barcelona Film Commission, a la qual, doncs, com deia l'alcaldessa abans, en formem part des de fa uns anys. Aquí podem consultar el directori. ¿Vale? Toques-lo amb una ventana nova. ¿Vale? I la intenció doncs, és que això està tipificat per, en aquest cas per diferents tipus de serveis, doncs, que aquí en el moment que posem Calella puguem tenir doncs, el màxim nombre d'empreses de la nostra ciutat en aquest directori. De fet, hi ha hagut algú que s'ha interessat una miqueta, doncs, escolta, nosaltres podem estar en aquest catàleg de localitzacions que estan en aquesta pàgina web? Sí, de fet, la intenció no és que siguin només localitzacions en l'espai públic, sinó que les pròpies empreses de la ciutat puguin utilitzar aquesta eina com un recurs per promocionar-se amb ells mateixos de la mateixa manera que es promocionen al seu torn amb la ciutat de Calella. Una de les coses que també estrenem en aquesta web és el registre de projecte. Això és un tema que vàrem comentar amb el Catalunya Film Commission en alguna jornada de treball, en la qual moltes vegades es perd, diguem-ne, la traçabilitat o el seguiment de les produccions en funció de les localitzacions on han estat, els dies que hi han estat, el pressupost i... Amb aquest registre del projecte, la productora registra el seu projecte a la pàgina web de Catalunya Film, Barcelona Film Commission i això ja els dona un codi. Aquest codi és el mateix que es farà servir per localitzar, per seguir les localitzacions si s'han fet doncs, a Calella, a Barcelona, allà on sigui. I es permet també doncs, fer-nos una idea de per on ha anat passant diguem-ne, doncs, aquesta localització a banda de la nostra ciutat. Quan dèiem que volíem fer fàcil, doncs bueno, aquí expliquem una miqueta quins són els permisos o els passos que ha de seguir una productora que vulgui rodar a Calella. En aquest cas, doncs amb un formulari de sol·licitud, que això ens arriba directament, val? Indicant doncs, les dates d'inici, les dates de finalització, el tipus de localització en el qual estarien interessats, val? I simplement doncs, cliquen el botó enviar, nosaltres ja rebríem aquest interès o la sol·licitud per part de la productora. També hi ha un apartat de normes i reglaments, és a dir, a la qual s'explica doncs, que lògicament la productora ha de disposar d'una autorització doncs, expedida per l'Ajuntament de Calella, que s'ha satisfet doncs, una liquidació de les taxes municipals, que s'ha de disposar una pòlissa d'assegurança, etcètera, etcètera, etcètera. Val? En l'apartat et pots interessar, hem integrat un apartat d'ajuts i subvencions en la qual si alguna productora està interessada a saber si hi ha alguna línia de finançament, convocatòria de subvenció, doncs, que pugui tenir accés a aquesta informació. Val? Això ho hem direccionat cap a l'Institut d'Empreses Culturals de la Generalitat. Perdoneu, No sé si... No funciona en aquests moments, però... També, com comentàvem anteriorment, doncs, si hi ha alguna empresa o algun particular interessat en poder oferir la seva localització, no té per què ser estrictament doncs, una casa modernista, eh? Vull dir, pot ser qualsevol tipus de localització. De fet, com comentava el Juli, la intenció és poder donar el major nombre possible de localitzacions disponibles a Calella, doncs també pot contactar amb nosaltres utilitzant aquest formulari de contacte o el telèfon i la compte de correu electrònic que veieu just a l'esquerra. Evidentment, les taxes, és a dir, una de les coses que de vegades també doncs, ens hem trobat que és difícil de trobar és i quant costa rodar, doncs, per exemple, al refugi o al far de Calella o a la sala polivalent de la fàbrica Llobet, doncs bé, aquí estan els preus, de fet, aquests preus queden recollits a les ordenances fiscals aprovades, que estan linkades aquí, val? Però hem volgut destacar els preus, de tota manera es pot ampliar la informació i si algú té algun dubte, doncs evidentment, com dèiem, pot contactar amb nosaltres. Sí,
veureu que els preus són, tenint en compte doncs, que anem de cara a produccions importants, o que els preus són absolutament, diguem, uns preus molt senzills, per, dir-ho, per no dir-ne una altra terminologia. Perquè per damunt de tot el que ens interessa no és tant fer-nos rics, que tant de bo com més, com més bé vagi tot plegat, doncs funcioni, sinó sobretot doncs, tirar endavant el projecte i que facilitar al màxim perquè es pugui consolidar, no? I posar-nos com a ciutat, com a plataforma. Per tant, ja podeu veure que... Bé, gràcies. I després, clar, lògicament, una de les coses que, com comentava el Juli, doncs, també és interessant és saber on dormir. Quan en una ciutat com Calella, una destinació doncs, turística doncs, com la que tenim, doncs, és important també doncs, posar de manifest que tenim aquesta capacitat d'allotjament per donar doncs, servei a les demandes que es pugui generar, a part de demanda de restauració i, lògicament, probablement després doncs, les activitats en paral·lel doncs, perquè aquelles hores potser mortes que queden entre rodatge i rodatge doncs, es pugui gaudir doncs, de tot el que ofereix la ciutat de Calella. I al final, doncs, bueno, un apartat de contacte, val? Amb la ubicació d'on està el Calella Film Office, que com comentava anteriorment la Lorena, doncs està a la plaça de l'Ajuntament i a l'àrea de comunicació d'aquest Ajuntament. A la part del final, doncs, bueno, estem en col·laboració amb la Barcelona Film Commission i això seria una miqueta tot. Ai, perdona, estava esperant la pausa dramàtica. I... Bé, ara ensenyarem un vídeo... Sí, espera't. Que passa que faig la introducció. Com comentava abans, en Juli és el nostre ambaixador i contarem amb alguns padrins, no? Sí, amb alguns padrins. El primer és Octavi Pujades, l'actor Octavi Pujades, amb qui amb l'Anna Torres hem fet un vídeo d'aproximadament una miqueta més de 4 minuts, però d'aquest vídeo n'hem fet 3 càpsules petites d'un minut cada una, que seran les que anirem rodant per les xarxes socials per promocionar el projecte. Ara aquí us ensenyem el vídeo complet. Saps què és el Calella Ciutat Plató? No. Bueno, sé que som a Calella, sé que és un plató, però explica'm home, una miqueta... És un gran plató. És un gran plató. Si t'hi fixes bé, des d'aquí des on estem, uh-huh. Es veu la meravella de plató natural que hi ha. Sí, no, de moment això, veiem mar, veiem platja, veiem muntanya. Edificis, uns quants edificis i muntanya i bosc. I molts edificis que poden acollir a molta gent que vingui aquí a rodar. Tots els equips de rodatge que es vulguin adreçar a Calella per utilitzar... el poble, la ciutat, com a plató, a on s'han d'adreçar, què han de fer? Home, el primer que haurien de fer és mirar la web, el calellafilmoffice.cat, i allà tenen tota la informació, no? Tu, com a productora, tu truques i dius, escolta'm, amb què haig de parlar? Pam! Et posen en contacte i a veure què necessites i t'ho busco tot. Que tinguin els permisos, que tinguin els llocs, els carrers que hagin de treballar, es tallen... Això és el Maresme, no? Això és Maresme. I el Maresme, primer que està molt a prop de Barcelona, sí. O sigui, a nivell de comunicacions i tal, també de Girona, també està a mig camí, no? Està a mig de tot arreu. També el clima, avui ens ha tocat un dia espectacular, perquè hi ha com una mica de microclima aquí de platja. No, o... és un clima espectacular tot l'any, perquè a més a més tu pots venir, per exemple, tu vens a l'hivern a rodar i et trobes això, que tens un clima estupendo, no? Quan tens un rodatge que és fora d'allà on vius, doncs... home, primer sempre fa una miqueta d'il·lusió, sempre fa gràcia, sí, no? Doncs sí, conèixer llocs diferents... també es crea un sentiment de comunió bastant més intens amb l'equip, no? O de vegades fins i tot tens, jo què sé, és un rodatge de 40 dies i d'un treball és 10, i la resta estàs mort de fàstic en una habitació d'hotel, perquè és un lloc molt bonic, però que no té res més i està deixat de la mà de Déu de tot. Cert, o sigui, sí senyor. Estàs lluny de qualsevol centre urbà. Aquí no seria el cas. Aquí no és el cas. Aquí realment no és el cas, perquè... Sí, sí. I això passa, és cert, que tu te'n vas a un rodatge que tens 40 dies i no et poden tornar a casa perquè rodes dos, pares un, què fas aquests dies morts? Evidentment estàs supeditat al ritme del rodatge, llavors t'has d'empescar una miqueta tu el que fas. Una cosa molt important quan te'n vas fora de rodatge és menjar bé.
menjava. Home. I jo recordo... Home! He fet diverses coses, vaig fer la sèrie de Pirates i després he fet un parell de curs a Galícia i arribes allò com una mica com al teatre, eh? Aquí què es menja? Sí! Són les anècdotes, eh? Moltes vegades amb companys et trobes i dius què tal? Ah, vinc de rodada al País Basc. Sí. I com t'ha anat? Sí, has anat a tal lloc? Menjat, o amb el teatre, és com dir vaig actuar a tal lloc. Dic, vés a aquest lloc que ja veuràs. També et passa, moltes vegades, que te'n vas a un lloc i menges sempre al mateix lloc. Sí. Perquè estàs rodant allà i et cansa. Sí. Doncs aquí... Una setmaneta està bé, però un rodatge complet. La quantitat de restaurants que hi ha, de casolans, d'altres... De tot. Digue'm alguna sèrie, digue'm alguna cosa i aviam si es pogués fer aquí. A veure... Va, alguna cosa que surti. Direm la veritat, eh? El Cuerpo d'Élite. Cuerpo d'Élite, home, Cuerpo d'Élite la podríem fer, no? Més en els espais que tenim, tan naturals com no... Perquè, sí. Per exemple, hi ha un gran espai, que, com és la fàbrica Llobet, una fàbrica tèxtil antiga, que hi ha de tot, que pots crear els decorats que vulguis. Verano Azul. Verano Azul. Anem a fer el Verano Azul. A Calella el pots fer. Anem a fer una... Chanquete, ja està. Jo sigo una mica Chanquete, ja. Chanquete ha vuelto. Chanquete ha vuelto. Una de zombis de Verano Azul. Chanquete. Zombis. Podríem fer una de zombis, no? Perquè cap al Parc del Mau de nit... Podríem tancar-ho, també podríem fer. Pots rodar Bosc. Sí. La Bruja de Blair 4. Hosti, sí. Calella. Oh. Calella també la podríem fer. Una meravella, amb la platja, amb el far, tot. El far. Calella, ciutat, plató. Un gran plató, natural. És un gran plató. Ja. Bueno, hi haurem d'anar a provar alguna cosa, ara? Sí, ara hem de tastar la gastronomia de Calella. Home! Vinga, va, hora Vinga. Portes. Vinga, on vulguis, perquè hi ha de tot. Bé, doncs això, com deia, aquest és un dels primers vídeos, el primer vídeo que farem en una localització, no? En aquest cas, en el Far de Calella, en farem més a d'altres localitzacions. I ara encara us farem retirar un altre moment. Això és vídeos, aquí no pots fer una cosa. Sí, ara veiem un... en veiem un altre. Volem aprofitar que estem avui aquí presentant el Calella Film Office, per passar el videoclip que va rodar la Marion Harper aquí a Calella, de la cançó Mr. Ponytail, perquè, a part, és un vídeo que nosaltres el farem córrer molt de cara a la temporada turística, perquè té aquest aire mediterràniament, no? I ens servirà per promocionar-nos com a ciutat. Vinga, el posem i ja estarà, eh? No ens veurem més. Said this wouldn't change, but why are you cursing me? You made me go insane, you almost started controlling me. You left scars on my soul, I still feel even though you're gone.
walls you used to call. But hate her age, your heart's been blood, she will never know, cause she's blinded. So Mr. Ponytail, don't come back, stay where you belong. Inside the walls you used to call home. Ara sí que ja està. Però un poc, sí.